L'angoixa per si sola no és cap trastorn mental. Només quan s'experimenta de manera continuada i impedeix portar una vida normal, podem dir que som davant d'un trastorn d'angoixa i cal demanar ajuda mèdica. Però què fa que una resposta adaptativa de l'ésser humà com l'angoixa pugui acabar sent un trastorn? Els condicionants externs tenen un paper important, però també la genètica i l'estil de vida. En el cervell d'un malalt d'angoixa hi ha una gran xarxa de neurones situades al tronc del cervell que té més activitat de la normal. Es tracta del sistema reticular. S'encarrega de controlar els estats d'alerta i està associat a les percepcions. Si el sistema reticular està molt actiu, s'incrementa l'angoixa de la persona. Però l'element més significatiu en els trastorns d'angoixa és l'amígdala, que té el tamany i forma d'una ametlla. L'amígdala s'encarrega de reaccionar davant l'amenaça. Aquest petit òrgan funciona de manera anormal en aquestes malalties. A més, els neurotransmissors de la noradrenalina i la serotonina, que són alguns dels neurotransmissors implicats en les respostes anímiques de les persones, no funcionen correctament.